concert del dia de l'escola al carrer de l'escola municipal d'Ulldecona. El dia d'avui és un dia ple d'activitats i concerts per a tots els alumnes de l'escola. Un dia per gaudir de la música d'una manera diferent amb la família. Aquest matí s'han dut a terme unes activitats per als més petits. Tot seguit actuaran els alumnes fins a Elemental 1. I aquesta tarda a l'Orfeó tindrà el concert de l'Orquestra de Corda i Banda Juvenil i l'actuació dels alumnes de grau professional i la corda de la banda, tots representant una adaptació del musical del Petit Príncep. En aquest concert participaran els alumnes de les agrupacions d'Orquestina, Conjunt d'Iniciació i Banda Infantil. Anem a començar i a gaudir del fruit del treball i l'esforç dels nostres alumnes, els vostres fills, nets o nebots, i disposem-nos a escoltar la primera actuació del matí. Començarà el concert l'Orquestrina. Rebem els seus membres amb un fort aplaudiment. L'Orquestrina ens interpretarà Contem i toquem i Fort i fluix. Dirigeix Aida Beltrán. Thank you.